Can Masellera va ser l'escenari de l'acte oficial de signatura dels convenis anuals de col·laboració entre l'Ajuntament i les associacions de Sant Boi. Aquest cop s'han formalitzat 190 convenis per a la realització de projectes, activitats i serveis. Aquesta xifra suposa 11 més que l'any passat. La subvenció global d'aquests convenis ascendeix a 1.430.000 euros. Pel que fa a l'esport i la cultura, tornen a ser els àmbits amb més protagonisme, tant per nombre d'entitats com per l'import de les aportacions econòmiques. El que es tracta és aquest compromís de les entitats amb la ciutat i aquest compromís de l'administració municipal amb tota la gent que es mou, que treballa per Sant Boi. Penso que a Sant Boi la fem tota una xarxa de persones compromeses amb la ciutat i l'acte d'avui doncs, ve a ser aquest reconeixement a la feina feta i aquest impuls de dir, escolta, la ciutat o la fem nosaltres o no la farà ningú. I per tant, jo crec que és una manera de fer que va assumint aquesta responsabilitat municipal, però també buscant la transversalitat i buscant l'empoderament d'aquesta societat civil. L'alcalde Jaume Bosch va presidir l'acte de signatura a Can Masellera acompanyat dels regidors responsables de les diferents àrees. En total es van signar 50 convenis d'esports, 41 de cultura, 18 en l'àrea d'educació, 13 convenis d'infància i adolescència, també 13 de l'àrea de medi ambient, 9 amb entitats de persones amb discapacitat, 8 de gent gran, 6 de salut, associacionisme veïnal, cooperació i solidaritat, joventut, 4 en l'àmbit d'igualtat de gènere, comerç i nova ciutadania i, finalment, 2 convenis amb entitats d'altres àmbits.